vaig fer lliure, o sigui, examinats ara que la salut mental i tal, amb un dia d'examinats de tot. I teníem revàlides, teníem de tot, teníem molts exàmens. I vaig tenir l'oportunitat de vindre a Barcelona, que va ser per un descobriment. I veus també que a la llarg d'aquests anys jo crec que he trobat moltes persones que m'han ajudat molt. O sigui, crec que des de la meva parella, però companys de Bellvitge, gent extraordinària. Jo vaig decidir, de forma no ben pensada, però que jo volia anar a un comarcal, i vaig venir a un comarcal. I aquí vaig tenir la sort de col·laborar en aquesta època que és molt pionera dels canvis de la sanitat, de l'estructura, de l'organització, i també, sobretot, de l'aprenentatge, que jo em recordo que abans, quan estudiàvem a l'any 70, algunes veces el que diuen que era més ràpid i millor, i llavors aquí vas anar descobrint, gràcies als pacients i als pacients i les famílies i els companys, ens donen compte que la gent té més necessitats. O sigui, no és només diagnosticar, sinó que